98,2% dels vots escoltats hauria guanyat aquestes eleccions municipals a la ciutat de Barcelona, Jordi. Probablement hi està caient alguna llàgrima que en alguns dels actes d'aquesta campanya ja no s'havia pogut contenir i que ara, més raó que mai, està doncs, expressant les seves emocions acompanyada de la candidatura en ple al seu darrere. Serà interessant escoltar el que diu Ada Colau en la seva primera compareixença i potser ens pot donar algunes pistes sobre la pregunta de la nit, eh? Comuna, els ciutadans de peu, els que habitualment no hem tingut poder ni econòmic, ni polític, ni mediàtic, ni judicial, teníem una oportunitat històrica i l'hem sabut aprofitar. Enhorabona! Aquesta victòria ha estat gràcies a milers de persones anònimes que sense esperar cap reconeixement, amb tota la generositat del món, amb amplitud de mires, han estat capaces de donar el millor de si mateixes per demostrar que es podia fer política d'una altra manera. I ho hem demostrat. Fàcil. Ens han difamat, ens han calumniat, han dit barbaritats sobre nosaltres, però nosaltres amb convicció, amb compromís, amb esperança, amb il·lusió, hem demostrat que sí que es podia. Hi ha moltes, moltes coses a dir, hi ha moltes coses a dir, però un cop més, com ha passat altres vegades al llarg de la història, aquesta ha estat la victòria de David contra Goliat. I ens ho hem de dir. Hem d'estar molt, molt orgullosos i orgulloses del procés que hem fet en tan poc temps, en tan pocs mesos. El que hem fet és increïble. Hem aixecat una candidatura amb totes les dificultats, amb desconeixement del nom, amb un canvi de nom, sense gairebé diners, sense una estructura professional, i hem aixecat una candidatura que ha guanyat Barcelona per la seva gent. Que sí que podia ser d'una altra manera, hem instaurat l'esperança.
Ho hem dit i s'ha confirmat. El nostre pitjor enemic, el nostre principal desafiament, era la desafecció.